El sistema elèctric espanyol comprèn la generació, el transport, la distribució i la comercialització de l'electricitat, que són activitats executades de manera separada, encara que amb una estreta vinculació entre elles. Expliquem les característiques de cada una d'aquestes 4 activitats. La generació o producció correspon a totes les plantes i centres de generació d'energia elèctrica, des de centrals nuclears, carbó, fuel, gas i hidràulica, fins a fonts d'energia renovable, solar, eòlica, fotovoltaica i biomassa, a més de residus i cogeneració. L'única missió que han de complir és generar electricitat i el seu objectiu és guanyar diners fent-ho. A l'estat espanyol hi ha prou centrals per produir l'electricitat que s'utilitza. Amb tot, els intercanvis d'energia amb els estats veïns són constants i depenen de les lleis del mercat elèctric. Quan l'electricitat d'aquests països és més barata que la pròpia, s'importa i viceversa. Tot i que aquests intercanvis no són infinits, tenen un límit físic, el gruix dels cables. L'energia s'acostuma a generar lluny dels centres de consum. Per tant, un cop generada, s'ha de transformar i portar per les línies d'alta tensió fins a les subestacions transformadores. Aquesta activitat del sistema elèctric està encomanada a Red Eléctrica de España, que opera en règim de monopoli natural. Des de les estacions transformadores, l'electricitat es transporta fins als punts de consum per mitjà de cables de mitjana i baixa tensió. Aquesta xarxa elèctrica de distribució és propietat de les empreses distribuïdores. Com que aquesta depèn de la zona on vivim, no la podem canviar. A cada casa hi arriba el cable d'una única distribuïdora. Malgrat que hi ha 330 empreses distribuïdores registrades, el govern considera la distribució com un monopoli històric natural per part de 5 empreses: EDP, Endesa, Iberdrola, Naturgy, antiga Unión Fenosa, i Viesgo Distribución, que es reparteixen el 95% del territori. L'electricitat per a ús domèstic no la podem comprar a l'empresa distribuïdora, sinó que cal contractar amb una comercialitzadora. L'empresa comercialitzadora s'encarrega de comprar l'electricitat al mercat majorista i de vendre-la als clients, així com de tramitar els canvis de titular, de potència o de tarifa. L'ús d'aquest servei de compra-venda es fa mitjançant la xarxa de distribució i, per tant, les comercialitzadores han de pagar un preu fix a la distribuïdora propietària del tram de xarxa corresponent. Els consumidors finals no podem escollir la xarxa de distribució, però sí que ho podem fer amb l'entitat comercialitzadora que ens subministrarà finalment l'energia. I quina és la diferència entre mercat regulat i mercat lliure? Arran de la liberalització de la comercialització del sector elèctric, que va començar el 1997, les persones usuàries d'electricitat van poder triar per primera vegada amb quina de les empreses existents volíem contractar la llum. Aquest procés de liberalització va culminar el 2009, data a partir de la qual la llista d'empreses comercialitzadores s'ha anat ampliant. El mercat regulat es troba disponible només per contractes domèstics, per sota dels 10 kW de potència contractada, i el preu està regulat per l'Estat amb una fórmula que l'indexa al preu fixat al mercat diari, de manera que impedeix marges excessius però que accepta el risc de la volatilitat del mercat. Aquest preu regulat només el poden oferir les comercialitzadores de referència i l'origen de l'energia subministrada és el del mix de generació, amb un pes important de fòssil i nuclear. El mercat lliure és aquell en el qual cada comercialitzadora ofereix lliurement un preu i serveis associats, així com l'origen de l'electricitat, de manera que és possible comercialitzar energia d'origen 100% renovable. El preu pot ser indexat a mercat, però la majoria de comercialitzadores ofereixen tarifes a preu fix on no ens trobem afectats per fluctuacions del mercat. En el mercat lliure podem escollir la comercialitzadora que s'escaigui als nostres valors socials i ambientals i que ofereixi tarifes similars a la mitjana de preu anual que ofereix el mercat regulat.